Quan volem fer un canvi o una devolució d'un producte, hem de tenir en compte diverses consideracions. Si tenim un producte en perfecte estat però que volem canviar, ja sigui per una altra talla, per exemple, o per un altre producte, o simplement perquè ens l'han regalat i no ens agrada, hem de tenir en compte que un establiment no està obligat a canviar productes en bon estat ni a fer devolucions. Si ho fa, és perquè vol fer-ho i ho adopta com a política d'empresa de cara als seus clients. En aquest cas, s'ha d'informar de forma clara, visible i per escrit de les condicions en les que es poden fer aquests canvis o devolucions, per exemple, en el tiquet de compra o en un rètol a la botiga. En el cas que l'establiment, en una devolució, vulgui emetre un val de compra, és en aquest val on s'ha d'informar de les condicions d'ús i la seva caducitat. Ara bé, si el que tenim és un producte defectuós, podem triar entre la seva reparació o bé la seva substitució, sempre que aquesta última sigui possible i proporcionada. Si un cop reparat o substituït el producte segueix sent disconforme, haurem, en aquest cas, de guiar-nos per la normativa vigent sobre la garantia dels productes. Un cop hem vist que cal tenir en compte quan volem fer canvis i devolucions dels productes en bon estat i també dels defectuosos, és important saber que quan els productes que adquirim són venuts a distància, per internet, per telèfon, tenim un dret de desistiment de 14 dies naturals posteriors a la venda. Durant aquest temps, podem retornar el producte i demanar la devolució dels diners, exceptuant els casos en què queda exclòs el dret de desistiment, com ara productes fets a mida, personalitzats, serveis que s'han de prestar en una data concreta, etc. Per acabar, i com a consell, comentar que és important demanar la política de canvis i devolucions a l'establiment on comprem un producte o servei. Només així evitarem a posteriori situacions no desitjades.